La planta segona, quiròfano d'urologia. Que entonces puede ser los portones. Parem? No, si tres anys, va. No, acostumes a dir no. Es pot anar contra la sida sense deixar de fer la teva vida. Anem a pagar, Riqui, si no la grabem. Sí, ya lo sabemos. Hola, ¿cómo te llamas? Te llamas Suya. Set ha sortit una cosa, 3 ha sortit l'altra. Sí? Dècada. La sec no ha sortit. Y muchísimos que están abajo, ¿sí? Que agrupen, diguéssim, els estudiants i els professors que ho han fet, la història... Entonces estamos consumiendo... Rodalies, destinació Sitges, Vilanova i Sant Vicenç de Calders, via 1.
França